Un any més, les festes del barri de Llevant del Prat han reunit moltíssimes activitats en un intens cap de setmana. Balls amb orquestra, puntaires, discoteca mòbil, gegants, capgrossos i un munt d'actes pels més petits han estat els protagonistes d'aquestes festes del barri. Para emocionar a la gente un poco leche, que toma tanta jaleo tenemos, tanta crisis y tanta leche, que yo no me creo la crisis, pero bueno, eso es otro cantar, ¿vale? Y aquí, mira, aquí no tenemos crisis, cantantes, músicos por todos lados, arroz, pues no sé qué decirte más. L'acte estrella de les festes del barri de Llevant és la multitudinària paella que congrega diumenge més d'un miler de persones, repartides en taules per la plaça Luis Braille i el carrer Miquel Martí Pol. Elaborada pels mateixos veïns, la paella és ja tota una cita al mes de maig per molts ciutadans i ciutadanes pretenses.